Hola, guapa. ¿Cómo estás? Bueno, com es presenta la processó? Pues parece que se presenta un poco complicada. En estos momentos nos han avisado de que estem rodejats per les tormentes i està ficant-se prou inestable l'oratge. Esperem que se mantinga i que no ens ploga. I la Setmana Santa que està ja acabant-se, què tal? Pues la Setmana Santa està avui molt bé. Jo crec que hem començat els actes molt bé. Començarem ja fa més d'un mes en el tercer encontre interdiocesà, en l'exposició de passos en el poliesportiu. Després tinguem un magnífic pregó. Els trasllats no se n'ha suspès cap, llevant de nit un via crucis per part de la Germana de la Santa Fa. Els docels han estat molt bé, han estat prou renyits i ara avui la llàstima és la processó que pareix que estiga una miqueta amenaçada. A veurem com ocorreix. Gràcies. Cumplieron las escrituras. Por eso, el itinerario diocesano de renovación de
farola que Ah, que està parant. Sí.